Amb la Llei d'amnistia es posa fi a anys de crua repressió. La repressió que han patit des de representants institucionals fins a ciutadans i ciutadanes que exercien el legítim dret a protesta. Que han patit i estan patint indirectament encara moltes famílies del país. Amb la Llei d'amnistia es posa fi al patiment d'una part immensament majoritària de la pròpia societat catalana que sempre s'ha manifestat contra la repressió, que sempre ha defensat que els conflictes polítics s'han de resoldre políticament. Avui hem portat a l'Estat a posar fi a anys de presó i d'exili, anys d'amenaça judicial, anys d'inhabilitacions, multes i embargaments que no buscaven altra cosa que fer-nos claudicar, que no buscaven altra cosa que obligar-nos a renunciar, a acotar el cap, a abandonar les nostres idees. Però el nostre compromís polític amb el país, amb els drets i les llibertats de la ciutadania de Catalunya, és totalment insubornable. Per això, aquella amnistia que semblava impossible, avui és una autèntica victòria de país, que ens diu que la ciutadania de Catalunya pot aconseguir tot allò que es plantegi i que el futur és a les nostres mans. L'amnistia és una victòria de país, una victòria de Catalunya, una victòria de la ciutadania.